Benvinguts al canal. En el vídeo d'avui parlarem sobre la llum en espais tancats, com és aquest petit estudi de gravació que estic muntant, de com hauria de ser, de quines possibles configuracions queden millor i dels diferents tipus de focus o il·luminacions que podem fer servir. Jo faré servir aquest focus, que el vaig comprar fa un temps, per uns vídeos que vam fer d'Easy Catalan, que vam utilitzar un croma i necessitàvem il·luminar-lo. És un focus que el vaig comprar a Amazon. Veieu, és de LED, bàsicament és una pantalla LED, fa un pam, no arriba. Aquest en concret és de la marca Neewer o alguna cosa així, i aquí bàsicament té uns dials que et permet ajustar la potència de la llum i si vols llum més blanca o més càlida, perquè en aquest cas doncs, no té colors. Aquests LEDs només tenen llum més càlida o més... O sigui, pots triar la temperatura de la llum. I pot funcionar amb bateria o connectat. En tinc 3. Per fer aquests esquemes que muntarem avui només en faré servir 2. I també he preparat aquesta làmpara, que de fet és un despertador, que el feia servir fa temps de despertador. És el típic que al matí pots fer-lo servir... O sigui, es va il·luminant. Em va agradar molt aquest sistema de despertar-te, en comptes de sonar, doncs s'il·lumina, i aquest en concret també permet doncs, fer diferents temperatures de llum. No sé si es veurà perquè veig que fa massa llum, però veus que va canviant la temperatura. Amb la càmera veig que el veu massa clar ara mateix, però sí, va canviant. Aleshores, doncs, aquesta llum ens pot servir per il·luminar els fons i donar-li un toc diferent, un toc de color. O sigui que no he comprat res, només he aprofitat aquest trasto que ja tenia i farem diferents proves. A l'hora de triar els diferents tipus de focus, n'hi ha molts al mercat, n'hi ha que van amb bombetes, amb més d'una, amb unes pantalles difusores que fan que la llum sigui més uniforme i no tan concentrada, n'hi ha aquests típics que es posen normalment a sobre de l'ordinador si et graves mirant una pantalla, no? Que són unes anelles, que són plans i no ocupen gaire espai, que a més fan aquell típic cercle als ulls, no sé si us heu fixat, doncs que queda al voltant de l'iris com molt il·luminat. N'hi ha de molts tipus, hi ha aquests que són de LED, n'hi ha uns focus que ja és més professional i són caríssims. Aleshores, bàsicament heu de triar la solució que s'adapti més a la vostra butxaca o al vostre pressupost. Amb això sí que podeu mirar una mica de comparatives, a YouTube n'hi ha moltes, però l'important, el que mirarem avui, no és tant quin tipus de focus escollim, sinó com farem anar la llum, com incidirà la llum a la nostra cara, al nostre fons, a la composició general de la imatge. Aleshores, ara començaré a fer diferents configuracions i mirarem a veure quina ens agrada més. És qüestió de triar doncs, quina ens agrada més. Jo he estat buscant informació i ara provaré una configuració en la qual, doncs, si jo estic mirant a càmera, el focus estarà aquí a 45 graus, enfocant-me directament, i ja està. Farem aquesta prova a veure com queda. I llavors anirem comentant altres efectes de llum que es poden fer amb més focus i altres possibles solucions. A veure què ens sembla. Per cert, ara estic il·luminat amb la llum del sostre, que no sé si ho he comentat abans, però el que faré és apagar-la. O sigui, el que vull fer és una configuració en la qual la llum del sostre o la llum que tinc ara mateix a la casa ja no m'afecti i només tingui la llum dels focus. Que de fet, per això he passat la persiana, ara tinc la cortina tancada, que aquí darrere la càmera hi ha la finestra, perquè no entri la llum i sempre la imatge sigui uniforme en tots els vídeos. És el que permet tenir una llum artificial, perquè hi ha molta gent que és una bona solució, que es posa davant d'una finestra per gravar, la llum natural és molt bona, el que passa que fa que només puguis gravar de dia o en els moments en què hi ha llum. I, per exemple, ara a l'hivern, que es fa fosc tant d'hora, doncs el fet de no tenir una llum artificial que sigui constant en els teus vídeos i bonica, doncs et limita les hores si graves davant d'una finestra, per exemple, o si graves a l'exterior. Aleshores, provem aquesta configuració que he dit i a veure com queda. D'acord, ja veieu que he fet diferents proves. Primer de tot l'he posat amb una temperatura més càlida, amb un angle més tancat, que em feien més ombres en aquesta part de la cara, després l'he obert una mica més. Ara crec que és bastant un angle de 45 graus, potser una mica menys respecte a la càmera, potser en fa uns 40, 35, no sé molt bé com dir-ho, i primer l'he posat una mica més baixa i després l'he aixecat una mica perquè tinc un petit trípode, l'he aixecat una mica i l'he posat una mica més, que em vingués una mica més des de dalt, no tant o sigui, no tant a la mateixa alçada dels ulls, sinó una mica més de superior. Crec que queda millor perquè potser fa una mica d'ombres aquí a la papada i me la dissimula una mica i doncs és una mica millor.
potser, després m'ho miraré amb calma i us faré unes conclusions, però seria això. Aleshores, crec que m'agrada bastant. Igualment, es poden fer moltíssimes proves. Per exemple, fem una prova. D'acord? Ara he apagat la llum i amb el mòbil mateix podeu provar quin tipus de llum us agrada més, quina configuració. Si ve des de més amunt, si és més a l'alçada dels ulls, amb un angle més tancat, més obert, si us agrada més l'altre perfil. Vull dir que podeu fer proves també amb el mòbil mateix per mirar quin tipus d'ombra es fa i decidir, doncs, quina composició us agrada més. Jo crec que aquesta, que és on venia la llum ara, o d'on me l'he posat una mica des de dalt, potser és la millor. Sí, m'agrada aquesta. A veure, que torno a encendre. Una cosa que no m'acaba d'agradar és aquesta ombra que em queda aquí de la cadira i potser amb una llum de fons ho solucionarem. Vull provar. Ja us he dit abans que això és molt típic, o sigui, segur que ja ho heu vist, els típics gamers, no?, que tenen com una llum de fons que canvia el fons, que fa que el color sigui diferent. Jo no sé quina quedaria millor. Potser provarem una blava, això va canviant, i quan cliques pots triar el color. A veure, més lilosa, potser... Clar, jo, de fet, tinc la paret de color... A veure... Jo, de fet, tinc la paret de color blau i no sé si queda prou bé, però potser és massa poc intensa. Aquesta llum veig que és molt suau. A veure si la poso a darrere de tot. Ja veieu que és massa suau. No em serviria per fer aquesta funció, sí que em serviria per una altra funció, que és la típica d'una llum de fons per donar-li un toc diferent, no? Quan tractes la composició i mires que sigui tot bonic, a vegades es posa una petita llum, un petit punt de llum. Mirem-ho, a veure, si per exemple la posés aquí darrere. Li dona un toc diferent, el que passa que potser no té gaire sentit davant de la meva pantalla, però són aquestes coses que s'han d'anar provant, s'han d'anar jugant, jo ho estic fent en directe, bueno, en directe no és gravat, és editat, però no he fet cap comprovació abans, també perquè té més sentit, no?, veure-ho doncs, quan es fan les proves, però potser, en aquest cas, si volguéssim tenir una llum de fons, em refereixo a algun punt de llum al fons perquè es vegi diferent, potser quedaria millor doncs, posar una imatge a la pantalla, no? No ho sé, no m'acaba de convèncer. Potser un punt de llum queda diferent, no?, perquè la pantalla realment és molt fosca. No sé com quedaria això aquí darrere. No. Realment aquesta llum no em fa prou. No em serveix. D'acord, ja heu vist que aquella làmpara no em serveix per fer la llum aquesta. Jo volia provar d'aprofitar coses que tinc per aquí. Venen molts focus a internet d'aquests tipus, a vegades són tires LED o senzillament doncs, un focus que pots triar el color que vols i es posen aquí darrere. Jo el posaria, per exemple, aquí darrere la cadira i serviria doncs, per il·luminar el fons. Que la veritat és que pot arribar a quedar molt bé si és un color d'aquests. A mi el que em passa és que com que estic molt... Bueno, per començar, vaig pintar la paret de color blau i ja tinc un fons d'un color, vull dir que no em cal tampoc il·luminar-lo. I segon, és que a més, jo estic molt a prop del meu fons, o sigui, jo tinc la taula aquí, la pantalla la podria estar tocant, i aquests fons, amb la llum així, queden molt millor, sobretot si el fons queda fosc, perquè és llunyà, perquè jo tinc el focus aquí, m'il·lumina aquí, i el fons queda una mica... Imagina't si hi hagués 2 o 3 metres, per exemple, si jo tingués la cadira al revés, doncs tindria tota la resta de l'habitació que quedaria fosca, i amb una llum d'aquest estil, doncs queda molt bé, i dona un toc diferent, perquè si no el fons és negre. En el meu cas, com que em gravo amb la paret aquesta de fons i la pantalla aquí mateix, doncs no té sentit, segurament. O el podria tenir, podria fer proves, però ara mateix no em preocupa. Quan poses la llum principal a 45 graus, et queda la meitat de la cara lleugerament més fosca. Aleshores, pots posar una llum per omplir, que pots posar-la com vulguis, no? La pots configurar, hi ha gent que la posa i hi ha gent que no, és opcional. Jo, en el meu cas, crec que no la posaré, però farem una prova, ja que tinc 2 focus, a veure com queda. Ja veieu que amb aquesta segona llum doncs, queda el perfil més definit, se'n veu millor aquesta part de la cara, tot i que la tinc al mínim, potser és una mica massa intensa, aleshores he pensat de fer un petit canvi, he pensat de posar la llum principal aquí a veure com queda, i com que aquí hi ha una paret, la llum aquesta l'enfocaré contra la paret de forma que la llum secundària sigui de rebot, em vingui de rebot de la paret. Com que la paret d'aquí és blanca, doncs mirem a veure quin efecte fa.
Aquesta seria la configuració amb la llum a 45 graus però venint des d'allà. En aquest cas la llum és una mica més lluny perquè aquí no tinc tant espai i ara encendré aquesta per omplir, que en diuen, i a veure com queda. Ara l'he obert a la mínima intensitat i ara n'hi afegiré una mica a veure com queda. D'acord? Doncs ja veieu com queda. He pujat una mica més la intensitat de la llum principal perquè he mirat les imatges i em semblava una mica massa fosc i la veritat és que amb aquesta llum aquí rebotant contra la paret no m'acaba de convèncer tenir la cara tan il·luminada. M'agradava més les anteriors imatges, que potser la imatge era tota una mica més fosca, però el que sí que m'agrada és veure la paret de color blau amb un blau més intens, perquè el blau anterior el veia molt fosc i no m'acabava de convèncer. Aleshores, el bo que veig és que el blau queda més clar, però potser la cara més fosca m'agradava més. M'he quedat amb les ganes de provar la llum aquesta que us he ensenyat que era un despertador perquè no feia prou llum. Aleshores, l'última prova que farem és agafar aquest focus i en comptes de posar-lo contra la paret, posar-lo aquí darrere cap amunt a veure quin tipus de llum fa. Fem la prova. L'he posat a darrere plana, però immediatament he vist que no quedava bé perquè quedava reflexada la pantalla i el que he fet és que he posat el trípode aquí, just aquí al lateral, en comptes d'aquí, aquí, i l'he enfocat directament contra la paret a veure com queda. Us agrada? Finalment, he escollit aquesta composició. Les primeres, que només tenien un punt de llum principal, m'agradaven bastant, però feien més per un estil gamer, no? Realment, amb aquella llum més fosca i un fons il·luminat amb un color blau o aquestes llums LED que hem estat comentant, doncs quedaria molt bé si fos una cosa així més gamer, però jo sóc una persona molt lluminosa, m'agrada que hi hagi més llum, aleshores al final he decidit aquest llum aquí a 45 graus a la dreta potent i aquest llum enfocant contra la paret que fa que reboti i m'omple una mica lleugerament per aquí a l'esquerra també i a més m'agrada molt perquè fa que les parets tinguin com dos colors diferents, aquesta una mica més fosca i aquesta una mica més clara i fa que la composició sigui més bonica. Parlant de la composició, en els propers vídeos un dels que faré serà de composició, perquè aquesta que tinc ara, així tan oberta, no acaba de quedar bé. Normalment les composicions, quan són bones, són més tancades, un primer plano més primer pla, com estic fent ara. Aleshores, doncs, ja ho sabeu, subscriviu-vos, deixeu-me comentaris, potser a vosaltres us ha agradat més una altra il·luminació o heu tingut alguna idea que us ha encès que us agradaria que provés, m'ho deixeu als comentaris, m'ho expliqueu i em dieu a veure quin és el vostre parer, si teniu altres idees. Així que ja ho sabeu. Subscriviu-vos, m'agrada, comentari i fins al proper vídeo. Apa! Resolt!